Estem en plena onada de calor, ja ho parlàvem ahir, i el risc d'incendi és molt elevat. Des d'ahir hi ha en alerta el Pla d'Emergències per Incendis Forestals a Catalunya. Els 6 municipis del Garraf hi ha activat el nivell 3 del Pla Alfa i hi ha molts espais amb restricció d'accessos. També hi ha municipis afectats de l'Alt i el Baix Penedès, també amb aquest nivell 3 d'alerta. Agrupacions de defensa forestal com aquesta del Garraf vigilen sobre el terreny que es compleixin les mesures establertes per l'elevat risc d'incendi al territori. Ahir ja van tancar accessos a zones forestals i aquest migdia revisaven que cartells i senyals continuen posats al seu lloc i els camins d'accés a espais naturals continuen tallats al trànsit i també a la ciutadania. El Garraf és de les comarques amb més risc d'incendi del país i és un dels 7 espais naturals on s'hi ha restringit l'accés. Recordem, estan prohibides les activitats a la natura a pràcticament tot el país per l'onada de calor. Activitats educatives, esportives i de lleure estan prohibides aquesta setmana a municipis com els del Garraf, que estan en perill molt alt o extrem d'incendi forestal. Tot plegat amb la previsió que aquesta onada de calor que estem vivint s'allargui fins divendres. La recomanació és evitar estar a l'exterior les hores centrals del dia, hidratar-se molt sovint i pel que fa als incendis es demana màxima prudència en qualsevol activitat que pugui suposar un risc al medi natural. Quan es declara aquesta onada de calor, aquests episodis de calor, ens disposem uns cartells i els tancaments d'accés als parcs naturals per tal de limitar l'entrada a persones perquè no tinguin perill si hi ha un incendi forestal en el territori, que al final és el que intentem procurar sempre, fer una prevenció i una vigilància i en el moment que faci falta una extinció d'un possible foc que pugui haver-hi en el medi natural. Recomanem molt i molt que respectin la senyalització de no accés al parc natural, perquè en el cas que hi hagi un incendi la cosa es pot complicar molt i la gent pot arribar a patir, i és el que no volem.